I aquí tenim la cascada. Espectacular. Sí, just al darrere del cap d'en Parker. Que bonic. Mireu quina vista. Quan la van fer, aquesta? Quan vas aturar-te perquè en Parker vomités? I aquí tenim els Rangers. Parker, et queda bé aquest barret de Ranger? Alerta, noi. I ara tu, Shelley? Dutxant al càmping? L'imperdible Parker Lewis. L'amor. De vegades el trobes, de vegades et troba. I parlo d'en Mickey, la seva admiradora secreta. Més petons. És el tercer regal en 2 dies, senyor. Sí, primer la col·lecció de Ziggy Marley, després els monogrames gravats, i ara això. Qui és Parker? Quan em dirà el seu nom? Kubiak. Hi ha qui col·lecciona segells. En Larry col·lecciona estudiants. Ei, Park, no has tret les escombraries avui. Bé, has arribat a escola, no? Fot el camp, petit. Però no te'n vagis sense un petó. Oh, mira això! Una cinta amb una nota a dins. Quan escolto aquestes cançons, penso en tu. Amor sense alè. Desig, només et cal amor quan l'amor arriba a la ciutat, amor per estimar-te, cremo per tu. I mira l'etiqueta. Amor a l'ascensor. I tot això per ballar. Park, l'hem de trobar abans que tot això no em fongui. Cap problema. Cap problema, Louis. Fotografies per satèl·lit. T'has saltat la primera hora durant els últims 3 mesos. Però no pot ser. Aquí ets a la platja Zuma, al paradís dels dònuts i a Las Vegas. Senyoreta Musso, jo tinc... Cap excusa. Això em demostra que durant 3 mesos has faltat a la primera hora i has de pagar. M'he pres la llibertat de canviar una mica el teu horari de classes. Memoritza'l. Càstig, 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 càstig. Ja me'l sé. Fins que no toqui el timbre aquest divendres seràs meu. Et vull a la sala de càstig cada segon de cada dia. Oh, no. Si he d'anar a aquella sala, el Mickey haurà de trobar la sense alè tot sol. A més, amor sense alè. T'estimo, Mickey. Troba l'altra meitat i m'hauràs trobat a mi. T'estima sense alè. Segur que en Mickey té un bon dia amb això de ser seduït per una noia misteriosa. Però jo també m'ho passo bé. Ei, què hi ha per dinar? M'encantaria quedar-me amb aquesta gent tan encantadora, però el meu millor amic em necessita. Prou, prou, prou! Ja no aguanto més! He de saber qui és! Calma, calma, No, Mickey! ara! Escolta, la trobarem. Quantes noies hi deu haver aquí, en total? 1126, senyor. He tingut les seves fitxes i he separat aquelles que lligaven amb els seus gustos. Jaquetes de cuir, guitarres elèctriques, pel·lícules d'en Patrick Swayze. Patrick Swayze? Els agrada molt. Queden 3 noies a la llista. 3? Entre 1126? Són 3 més de les que quedarien per mi. Vejam, quines són aquestes 3 noies? Doreen Sanders. Un bon partit en tots els sentits. És la qui té més possibilitats. La veritat, penso que el senyor Randall té una oportunitat amb ella. Un cop s'hagi divorciat. La següent. Sally Tyler. Factor de compatibilitat molt alt. Segons els meus informes, s'avindrien força. Ara que, de vegades, els informes... Número 3. Marcia Berman. Diferent a les altres.
És poetessa, romàntica, sensible. Els informes indiquen que és la parella perfecta pel senyor Randall. Has vist? Ups, aquest és el senyor Felix Randall, de Walla Walla, Washington. Park, és una bogeria. No la trobarem mai. Mickey, escolta'm, la trobarem. He decebut mai un bon amic? 5 de setembre de 1988, 19 de novembre... Jerry, no m'ajudis. Oh, oloro un lèmar. Lèmar? Com t'ho has fet per passar la prova de no fer pudor? Molt graciós. La Musso vol que hi vagis. Ara! Una mica covard, senyor. Passem de tot protocol entre professor i alumne, Michael. No em miris com la senyoreta Musso, la directora dominant amb mà de ferro. Pensa en mi com la senyoreta Musso, la dona dominant amb mà de ferro. Què passa, Michael? No t'agrada que et toquin? No. Vull dir, sí. És que... Relaxa't, Michael, estàs molt tens. La Musso? Que fas alguna cosa aquest dissabte al vespre? Dissabte a la nit. La seva agenda. A la 1, pedicura. A les 3, facial. A les 8, sopar amb els de la facultat. Senyor, per què hauria de convidar el senyor Randall a un sopar com aquest? Pel mateix motiu que et fem estar amb nosaltres. Per servir el menjar. Sí, però Mickey ho sap? Vull que vinguis a casa meva. Senyoreta Musso, la veritat m'afalaga, però... Oh, no, Mickey, no ho diguis! Sí? Oh, és que em sembla que és una mica gran per mi. Ja està feta. Sala de la perdició. Prou, Park. M'és igual que sigui la sense alè. Estic tip de buscar... de... Camp d'esports a les 2, sense alè. Hi aniré. Senyor, la Musso comprova la sala de càstig. Park, t'expulsaran. Ja hi he pensat. Operació autotrucada, Ger. Ara. Mare de la Musso. Trucant. Despatx de la Musso. Trucant. Connexió. Què passa? Oh, hola, mare. Com has trobat aquest número? No, jo no t'he trucat. Només he agafat el telèfon i... Oh, ara no puc parlar d'això. He d'anar. No, mare. No he conegut cap home. No, mare. No crec que un concurs de tir sigui un bon lloc per conèixer un home. Sí, sí, sí. Passarem de curs. Sí, sí, sí. Passarem de curs. Bé! Res, senyor. Es fa difícil de dir. Espereu. Un moment. Algú es queda. Sí, sí, és evident que es queda. Ella és sense alè. La Kristen Brown. Jove, juga a hoquei, directora del Club dels Pebres Picants. Perdoneu. Me'n vaig al setè cel. Hola, sense alè. Hola, Mickey. Hola. Hola. Ja sé que has fet preguntes de mi. Oh, Déu meu, quina vergonya. Tant se m'ha notat. Notar? No, no és que m'hagis fet regals ni que m'hagis enviat poemes d'amor. Sí. Així... Vols que sortim? Em pensava que no m'ho preguntaries. Com va la Musso? No,
Oh, mare, ara no puc parlar pel papa. He d'anar. Hola, papa. No, papa, no he conegut cap... No, no crec que una cacera sigui el millor lloc per conèixer homes. Perfecte. Oh, Mickey. La vida és bona, i mentre gaudeixo de la contemplació d'en Mickey i la seva secreta admiradora, no puc perdre el temps. A què ve això, ara? Com si no ho sabessis. Frank, porta en Louis a la sala de càstigs. I vigila la porta. Només visc per això, senyoreta Musso. És ben curiós, això de la sala de càstigs. N'hi ha que no s'hi fan mai. D'altres són més sociables. Què has vist aquí a fora, tio? No us ho creuríeu mai. El Batman ha tornat. Hi ha tortugues que saben lluitar. I hi ha una quarta cadena. Increïble, tio! Quan en Mickey s'agafa seriosament una noia, els meus pares els conviden a sopar. Kristen, és la primera vegada que en Mickey convida algú. Convidar? És la meva ànima. Ah, quina parella. No hi ha res com l'amor jove. És el que jo dic. Sisplau, estic menjant. I digues, Mickey, com us vau conèixer? Oh, de la manera més clàssica. La Kristen no va parar d'enviar-me regals i més regals, però de manera anònima, sap? I després va i em passa una nota per trobar-nos al camp de futbol per saber qui era ella. I ho vaig fer. Que ets boig, no et vaig enviar res, jo. Però... I les coses que vaig rebre, les entrades pel rem, el mig cor, la cinta de casset... N'estic segura. Oh, si no ho vas fer tu, qui ho va fer? Segur que una de les nenes de primer. Però és igual, això. Ara et tinc a tu. La Shelley és la sense alè? S'ho agafa molt bé. Potser està madurant, finalment. És de primer, una perdedora. Però necessito més proves. Ja estic convençut. El malson de la Shelley és la sense alè? Mickey, te'n recordes d'Atracció Fatal? La va veure 15 vegades. Així et moris, espatlleu tot. Déu meu, necessitem el nostre cap. Senyor, no voldria passar-me'n res, però podria atrevir-me a suggerir el plaer de distracció a l'Emmer? Perfecte. Res fa que un se senti més orgullós que veure com els amics et treuen de la garjola. Oh, caram. Gràcies, nois. Park, et necessitem per... Ja ho sé. Operació Germana Recargolada. El meu pla és ben senzill. Neutralitzar la Shelley tot trobant-li la parella perfecta. Després d'haver passat per totes les possibilitats al campus, vam trobar 3 nois que encaixaven. És
Com un trencaclosques. Ho sento, Jerry, no és res personal. Bé, nois, el que esteu a punt de fer no s'ha fet mai dins un institut. I menys en aquest hemisferi. Bona sort a tots. Oh, i per cert, hi haurà un estoig per la calculadora quan hàgiu acabat la missió. Som-hi! Senyor, Sí, Jerry, tu també en tindràs un. Perfecte. La Shelley ha representat l'incendi d'Atlanta fent servir 3 dels nois de primer. gràcies a Déu que estem assegurats, senyor. I ara què? Mickey, hem de parlar. Oh, no. Les paraules que no vols sentir mai de la teva xicota ni del teu doctor. Trencar? Ens traurem la Shelley de sobre, t'ho prometo. No és això. Què és, doncs? Mickey, no és fàcil per mi dir això perquè m'agrades molt. Oh, Déu meu. Em pensava que ens anava molt bé. Sí, molt bé, però... Déu meu. Mickey, recordes l'altra nit quan vam pujar a la Harley i em vas portar per la carretera? Anàvem disparats a la llum de la lluna. Tot anava tan de pressa. Sí. És això el que passa. Estem anant massa de pressa. Oh, potser si sortim caminant a partir d'ara... Sí. A partir d'ara haurem de caminar. Oh, Déu meu. Abella treballadora, abella reina. Abella treballadora, abella reina. El pot és buit. El pèsol ha fugit. De què em parla? Vinc de seguida. Dificultat, senyor? La seva absència a la sala de càstig s'ha notat. Senyor, continuï, salvis! Tancat a fora! No per massa. Vol dir? Exacte. Anem a menjar. Menjar. Ara. Per aquí, senyor Kubiak. Oh, senyoreta Musso. Hola, Frank. M'has dit que se n'havia anat. Senyoreta Musso ha entrat a la força. Oh, sí. Em moria de ganes d'entrar a la sala de càstig. Potser és millor que no estigui amb en Mickey, ara. Necessita estar sol, em sembla. Ei! T'han deixat, oi? Deixa-ho córrer, Shelley. No hi haurà mai res entre nosaltres. Per què no? Per què no? Doncs per 1.000.000 de raons. Per començar, tinc 3 anys més que tu. I? I? Quan en tinguis 70, tu en tindràs 67. Sí, però... Shelley, ets la germana del meu millor amic. M'agrades. No. De fet, és mentida. Mira, ets una pesada. La veritat, no hi ha xispes entre tu i jo. No hi ha foc. No es mou gens l'oceà. Ho sento. Ets una bona nena. Oh, Déu meu. Bé, Louis, després d'una setmana espero que hagis après alguna cosa. Com robar un cotxe, com arreglar material robat i on fer-te el millor dels tatuatges. Sí, senyoreta Musso, ha estat molt educacional. Bé,
En Mickey va dir adéu a la Shelley. Si tingués una mica de cap, m'evitaria aquesta escena. Però com qualsevol germà preocupat per una germana a punt de patir una crisi, li faré costat. Pot ser divertit. Llàgrimes. No comptava amb això. Shell, no és l'únic noi al món, saps? N'hi haurà molts. Oh, sí, què més? És la veritat. Shelley, bonica. Oh, calla, vols? No em vull sentir millor. Ho sento. Oblidava que t'agrada el dolor. Saps què? Què? L'amor és massa dur. Sí, ja ho sé. M'agradava molt. A tots ens ha passat. De cop t'enamores d'algú i t'imagines que passaràs la vida amb ell, sense ningú més. No és fàcil tenir 13 anys, ni 14. Els 15 també, Déu-n'hi-do. La vida és molt confusa, però ja aprendràs a superar-ho. Shelley? Uau, quin nano! Hauríem de parlar més sovint. Oh, i Park, si dius a ningú que he plorat, t'ho asseguro, te'n penediràs. Entesos. Ho tens, Jerry? Cadascuna de les paraules, senyor. Perfecte. Guarda'l bé, Jerry. Ens pot servir algun dia. Ah, s'ha d'anar sobre segur? Al Louvre o en francès el Louvre. Increïble. Shelley, mirant la meva tauleta de nit? Shelley, mirant el meu talonari? Shelley, conduint el cotxe? Senyor Lewis? Senyor Randall? Senyor Phillips? Hola.